Aleix Masferrer. Aleix, què tal? Com estàs? Hola, molt bé. Hola, Aleix, què tal? Benvingut. Com estàs? Ai, que se'ns ha quedat congelat, pot ser? Ai, no, Aleix. Ara. Que t'havies quedat congelat, Aleix. Vale. No perdis internet. No. Aleix, bàsicament, el que ens has de venir a explicar és un superprojecte en el que estàs ara immers amb un crowdfunding per aconseguir els ingressos, que és Tina, la quarta víctima. Explica'ns de què va, perquè realment és un tema que és molt d'actualitat, que ens afecta a tothom i que volem estar com supersensibilitzats. No sé si voleu, primer, que veiem una miqueta el pitch que ha fet l'Aleix per veure-ho. Anem endavant. En España se registran 4 violaciones diarias y al menos una por escopolamina. Escopolamina es más conocida por la droga burundanga, que la utilizan para robar y violar a sus víctimas. Esta droga y otras parecidas, muy poco conocidas, anulan la resistencia y además, cuando termina el efecto, no tienes noción de lo que ha pasado y se suma con una amnesia temporal. Con esta historia cinematográfica queremos hacer una denuncia social sobre este tema tan delicado y sobre estas drogas tan desconocidas. Por eso necesitamos tu ayuda para poder llevar a cabo este rodaje y mostrar al mundo sobre estas sustancias tan peligrosas. No quiero sentirme valiente cuando salga a la calle. Quiero sentirme libre. No estás sola. Denuncia. Somos libres. Nos queremos vivos. Nadie me preguntó cómo vestía mi agresor. Mi cuerpo no quiere tu opinión. Me podréis romper la mano, pero nunca la voz. Este cuerpo es mío. No se toca, no se viola, no se mata. Ni santas, ni putas. Solo somos mujeres. Rompe el silencio. Ni una menos. Mi cuerpo es mío. Cuando trataron de callarme, grité. Tu lucha es mi lucha. No estás sola. No es no. No. No es no. No es no. No es no. No. No es no. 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 No es no. No. No es no. Uau, Aleix, pèls de punta. Sí. Perquè sí que és veritat el que deia la Marta, que és un tema que se n'ha fet poc ressò al món del cinema. Sí, però per contra és algo del que se n'ha parlat, han sortit notícies relacionades amb el tema i almenys nosaltres, bueno, ell és el meu company de pis, Aleix és el que té treballar i fer el programa des de casa i amb l'Héctor precisament d'un temps cap aquí a mi em fa cosa. Bueno, ens ha fet com a por perquè han arribat casos com el que li passa a la Tina, que en realitat és el que explica la història, la Tina, que precisament la droguen amb burundanga i expliqueu al curtmetratge tot el que passa. I que cada fin a l'Hospital Clínic, que és el més proper que tenim nosaltres, o sigui, hi ha 3 casos com a mínim cada fin de. Sempre. Zona gay, no gay, sinó hetero, o sigui, que és molt heavy. Jo tinc una col·lega que un dia quedó con un Tinder i... Sí. Per això la importància d'aquest curtmetratge, dèiem, Aleix. És que és això, s'ha fet molt ressò en els mitjans de comunicació. El que passa és que, com que no es poden, no hi ha proves per denunciar-ho, llavors molts casos d'aquest tema no arriben als jutjats. Llavors, aquests casos desapareixen. Llavors, els mitjans de comunicació han sortit, però en el món del cinema no ha sortit. Llavors, el que volem fer és una denúncia social en el cinema i que es vegi que aquests casos existeixen i que són molt reals, que a més estan inspirats en fets reals.
Doncs en el cas que ha dit ell, que ells s'han trobat molts casos, jo n'he trobat a primera mà, que m'ho ha explicat. Ai, s'ha quedat l'Aleix anem perdent una mica la cobertura. Et vas perdent. Ens explicaves una mica que s'ha posat en marxa el crowdfunding fa no res, fa un parell, des de divendres, no? Divendres, correcte, sí. Exacte. I encara queda molt a fer. Com pots animar a tota la gent a participar? A més que és un projecte que és maquíssim i que és una denúncia social que cal fer, a més, la gent que participi en aquest crowdfunding sempre tindrà com una miqueta de plus com a patrocinadors, no? Hi ha com diferents packs, que és com un premi a cada persona que patrocina aquest projecte, des de 10 euros fins a 250 euros. Cada pack té uns premis. Amb un pack de 25 euros pots assistir al rodatge i tindràs una invitació el dia de la preestrena. Amb 50 euros ja seràs productor executiu de la pel·lícula. Amb 75 euros podràs participar com a figurant en el curtmetratge. I després vas posant com més diners, més premis tens. Tindràs més entrades a la preestrena, podem donar unes entrades, si seleccionen el curt en algun festival de cinema, i el més top, que ja ens anem a 200, a 250 euros, ja és posar el logo en tota la pel·lícula. Al principi de la pel·lícula, al final de la pel·lícula, en el fotocall quan hi hagi la preestrena i en totes les nostres xarxes socials. Perquè també m'interessa. Mira! No, encara que faràs un primer patrocinador. Però, Aleix, a més, jo he de dir que les empreses que estiguin interessades que s'animin a entrar i a fer la seva aportació, perquè tu dius, si ens seleccionen el curtmetratge en algun festival de cinema, jo t'he de dir que, Aleix, els teus curtmetratges sempre estan seleccionats en els festivals de cinema. Tenim la sort de comptar amb un director de cinema català aquí a casa nostra que estàs després representat arreu del món en molts festivals. Ai, anem perdent la connexió amb l'Aleix. Una llàstima. Puc explicar que els cartells que té aquí darrere, que és La Otra i també... Explica'ns una miqueta com han anat aquests festivals, Aleix. De fet, ahir ens van donar un premi a un curtmetratge que l'hem fet en quarantena, que es diu Abril, que l'hem dirigit així a distància, amb una actriu que és de les meves actrius fetitxe, i només fa un mes que el vam estrenar i ahir ja vam rebre un premi de la Índia, de millor mini pel·lícula de ficció. Molt bé, felicitats. En el cas de Tina, la quarta víctima, del curtmetratge del que parlem, el càsting el vas fer també via online, pràcticament no coneixes a la majoria dels actors personalment, o sigui, és un projecte també que neix en ple confinament. Clar, abans de començar el confinament vam començar a fer la producció d'aquest curtmetratge, llavors, clar, quan ens hem quedat tancats a casa, jo no em volia quedar mirant pel·lis allà al sofà, vaig dir, doncs arranco el curtmetratge. Llavors el que vaig fer va ser fer un càsting online. Com que vaig veure que al maig no el podia fer presencial, a tots els actors que vaig seleccionar els hi vaig passar una ressenya del guió i els hi vaig fer un càsting online. I d'aquí gairebé a la majoria d'actors, menys alguns que ja els coneixia, que ja els hi vaig passar el paper a ells directament, però la majoria d'actors he fet un càsting online, o sigui, ho he fet tot en plan confinament, quarantena 2020. Totalment. Però a més, Aleix, comptes amb uns actors també coneguts, de la talla de Castresana, de la Viviana... Sí, correcte. Els protagonistes és Rita Raimondo, que sí que és de les seves primeres coses que fa, però li dono una gran oportunitat perquè sé que aquest paper de Tina ho farà molt, molt, molt bé. Aposto molt per ella. Després Viviana Schoenhofer, que és una... Ai! És que et anem perdent, Aleix. T'havíem perdut. Estaves amb la Viviana. Viviana Schoenhofer, que tu la coneixes, Marta, que és de les meves actrius fetitxe, i Eduardo Castresana, també, que és un dels actors ara que també està tenint molt de moviment. I a part també tinc una col·laboració especial amb Laila Jiménez, que és una periodista d'informativos Telecinco. Sí, li envio besitos des d'aquí. Ahir vaig parlar amb ella i precisament em va explicar que està tota emocionada per formar part d'un projecte com aquest.
Genial, doncs el que hem de fer sobretot és això, que la gent participi, que aquests festivals puguin, que aquest curtmetratge pugui arribar a veure la llum, perquè ara mateix hi ha aquesta campanya de crowdfunding que s'ha posat en marxa i que el que necessita és recaudar el màxim de diners possibles per poder tirar endavant. Més o menys, perquè ens fem una idea, quin pressupost calcules que necessites per tirar-ho endavant? Ai, se'ns queda congelat. Jo crec que era uns 9.000 euros. Sí, estàvem parlant d'uns 9.000 euros que necessitaven per tirar endavant aquest projecte, oi, Aleix? Ara està clar. Perdoneu, jo crec que mi d'això està com a quarantena, també. Necessitem 9.000 euros, 3.000 per poder rodar el curt i la resta, que són els 5.000 euros restants, per poder distribuir el curt, perquè pugui fer el recorregut de festivals de cinema. Però sí, són 9.000 euros que necessitem per poder tirar endavant aquest projecte. Doncs molta sort, Aleix. Esperem que arribin aquests 9.000 euros perquè el motiu s'ho val, Tina la quarta víctima, sobretot per aquesta denúncia social que cal que arribi al cinema i estarem encantats de veure-ho de la teva mà. Moltes gràcies. Gràcies, Aleix. Gràcies, Aleix. Un petó, que vagi molt bé. Adéu. Fins aviat.